El festival Calimela de música electrònica i psicodèlica que l'any passat es va celebrar a Sant Jaume de Frontanyà no se celebrarà a les Llosses. Així ho han anunciat els promotors de l'esdeveniment i així ho han anunciat a les xarxes socials amb el següent missatge. Estem tristos d'anunciar que a causa dels obstacles relatius a les autoritzacions legals, l'administració ens ha forçat a moure la data fins a l'agost del 2018. Ens disculpem per totes les pèrdues a causa de les reserves i els viatges encarregats. Retornarem el 100% del preu de les entrades. I afegeixen. Ho hem fet tot per relocalitzar o trobar una solució pel 2017, però avui està clar que hem de moure l'esdeveniment al 2018. Des de l'Ajuntament de les Llosses no es té constància de cap pas per tal de poder realitzar aquesta activitat a la finca de Baborés. L'alcalde del municipi, David Serrat, ha confirmat que no s'ha entrat cap instància a la Corporació Municipal amb tal fi. La pàgina web oficial fins ahir mostrava imatges de la finca llosenca, on, en un principi, s'havia de dur a terme entre els dies 13 i 19 de juliol. De fet, des d'aquest matí ja no era possible accedir a la pàgina web de l'esdeveniment ni tampoc comprar entrades per accedir al festival. Televisió del Ripollès ha intentat en diverses ocasions posar-se en contacte amb els organitzadors del Calimela, però no ha estat possible. Sembla, doncs, que la pressió veïnal i l'oposició frontal a la celebració d'aquest festival, que ja va portar polèmica en l'edició anterior, han estat determinants per a aquesta presa de decisió. Els veïns es van mobilitzar amb una recollida de firmes per evitar-ne la celebració.